implica haver d'agafar el cotxe cada dia? Un munt de coses, com ara Problemes respiratoris. L'esgotament de recursos naturals. Cada dia milers de persones posen gasoil als seus cotxes. La contaminació de l'aire. Els animals també en surten afectats. Hi ha Llagostera. Una zona molt afectada de Llagostera és el crucer de l'entrada de Llagostera. Hi passen molts cotxes per anar a Platja d'Aro, Caçà, Caldes i a Llagostera. Hem calculat quants cotxes passen per minut i en passen 15. Per tant, cada dia passen aproximadament 21.600 cotxes. Per què contaminem l'aire? Jo no sé pas! Per què agafem el cotxe? Jo no sé pas! El CO, o el monòxid de carboni, és un gas incolor, inodor, inflamable i altament tòxic per als éssers vius. El CO, o el monòxid de carboni, es combina ràpidament amb l'hemoglobina que es troba en la sang. Això produeix que el transport de l'oxigen dels pulmons fins a totes les cèl·lules dels organismes sigui menys. What? Ja. Aquest procés implica que agafem mal de cap i que al cap d'una o 2 hores d'exposició a aquest gas tinguem menys oxigen a la sang del necessari. Cal remarcar que la predisposició a certs càncers és més elevada. Què podem fer? La bicicleta és una solució. Agafar el carro de la compra en comptes d'anar amb cotxe. No posaven el bon preu en un lloc més cèntric de Llagostera? Aprofitem els entorns que ens envolten i no les carreteres. Per què tenies que passar per Llagostera? Per què? Sí a la natura, no a les carreteres. Què penses tu de tot això? I tu? Per què no posaven el bon preu en un lloc més cèntric de Llagostera? Vale, és igual. Que ja està bé, va. No has aixecat el dit. Mireia! Això pot produir... No, espera. Cal remarcar que la... Ara ja.